aquesta fulla la passareu al company. I el company el que farà és pensar en alguna cosa bonic del vostre company, no coses que no us agradin, és una persona bona, és estudiant, és un bon company, és un amic. S'ha fet molt bé. Tu primer? Vale. Em dic Sat. I jo em dic Adam. I on estudieu? A l'escola Sant Jaume. Sí. A la classe tercer. Jo estudio a l'escola Sant Jaume, classe quart. Molt bé. I aquesta veu que se sent, de qui és aquesta veu? De la Gràcia. Qui és l'Engràcia? La Gràcia és l'infermera que sempre ve aquí a ensenyar-nos coses noves, adaptats a la nostra edat. El que més ens ha ensenyat? Retenir bé la nostra salut. Jo em dic Raül i jo em dic Lea. Hem après com funcionava i com bategar el cor i ens hem bategat el cor a la classe. Ostres. I us ho passeu bé, o no? Sí. O és avorrit? No, és divertit. A mi m'ha agradat com ens ho explicava i com ens ho feia estudiar. I us ensenya el que heu de menjar? Sí. Ens ensenyen moltes coses. Què és el que s'ha de menjar més? Fruita, aigua i verdures. I no menjar molta sal. I jutges moltes, no? No. No es diu que tenen que menjar. Només ens ha deixat una vegada a la setmana. La infermera que ens ve a mirar si tenim polls i que ens explica coses, les emocions i més. I us agrada el que us explica? Sí. Què és el que t'ha agradat més que t'hagi explicat aquí? No sé, quan ens va explicar una cosa de les ungles. A mi el de les emocions. Jo em dic Jana i ella es diu Anna. Escolteu, llavors, l'Engràcia està allà fent una classe. Heu anat alguna vegada amb ell? Sí. I què, com és? És molt amable. I què us ensenya? Ens ensenya com hem de cuidar el nostre cos i que era molt bé. Ens cau molt bé. Està bé. I és important això del cos o no? Sí, molt. Per què? Perquè si no ens cuidéssim res, per exemple, les dents, si no les cuidem, les dents ens caurien i si no escoltéssim què ens diu com hem de cuidar el nostre cos, nosaltres quan ens fem grans no sabrem el que hem de fer i no ens podrem cuidar bé. Per mi, el que millor fa és ensenyar-nos les coses. A mi el que més m'agrada és que ens ensenyi vídeos com és el nostre cos per dins. Jo em dic Camila, tinc 9 anys, he nascut a Argentina i vaig a l'escola de Portbou i tinc 2 germans que es diuen Rocío Martín i els meus pares es diuen Analia i Martín. Hola, bona tarda, em dic Gael, tinc 8 anys, tinc 2 germans, una l'Arnau i l'altra l'Anna, i tinc 3 hàmsters, abans tenia 4 però la mare se va morir d'un bulto que li va sortir aquí,
vaig trobar morta, vaig plorar molt. I vaig néixer a Figueres. I tu com te dius? Hola, bona tarda, me dic Yanira, tinc 9 anys i vaig néixer a Figueres. Tinc 2 germans que es diuen Cristina i Lluís i tenia 3 hàmsters. La mare i el pare se van morir i d'aquí uns mesos o anys ja va morir el fill. Ostres, quines coses. I també se va morir la meva bossa i ara tinc un gat. Ostres. Escolta, o sigui que la salut és molt important, eh? Sí. I l'Engràcia us explica coses de la salut? No? Sí. Què és el que t'ha agradat més que explica ella? Les emocions. I tu? A mi és que jo no me'n recordo. Maria, tu? Les emocions. Ostres. Que són importants, les emocions? Sí. Per què? Perquè Si sense les emocions no podríem estar contents. I sense les... com es diuen ara? Les emocions, si no les teníem, no les podríem expressar. I no sabríem com estem, si estem tristos, contents, alegres. Què podem fer perquè se senti bé un company entre nosaltres? Ens hem de respectar-nos, no? Sí o no? Sí? Doncs bé, anem a mirar una cosa que seran els nostres drets i les nostres responsabilitats. I ara l'Eva ens ajudarà. Mira, Eva. L'Eva llegirà un punt quins són els nostres drets que tenim com a companys i jo diré el que no s'ha de fer. Sí. Totes les persones tenim dret a ser ben tractades. En aquesta escola i tot arreu tinc dret a ser ben tractat o ben tractada. Això què vol dir? Diu que ningú m'ha de pegar, ni donar empentes, ni fer-se mal físicament. Ningú no m'ha d'amenaçar ni fer-me por. Ningú no m'ha d'atendre ni fer malbé les meves coses. Ningú no m'ha d'insultar, no s'ha de burlar ni s'ha de riure de mi. Ningú no m'ha d'escampar rumors sobre mi. I ningú no m'ha d'excloure del grup, ni m'ha d'impedir jugar amb els companys. Tots aquests drets han de ser respectats sempre, si pot ser. Això quasi l'hauríem de signar des de bon principi, no? O no? Ho firmem. Ja està. A ver, dame fotos. A ver, la foto. A ver. Esteu molt bé aquesta fila, Molt bé. Bona tarda a tots, Bueno, comencem? Sí? El fet de descansar sobre els hàbits del son, els hàbits de descansar, Com te dius? Santa Cruz. Esta. Santa Cruz. Hem treballat de la dents, de l'orella, i també hem treballat de rentar-me les dents, a les mans, a quina hora anem a quina hora ens rentem les mans, ens rentem les dents.
no te rentes les mans, vas a casa, jugues amb algú, toques algú, que sigui delicat, que no es té que embrutir, ho toques i es posa a embrutir i no està bé. Jo em dic Júlia Mora Belmonte, tinc 7 anys. Jo em dic Nerea d'Agustí Mudarra i tinc 6 anys. Perquè te parla de coses de la vida i del cos. Sí. Perquè tens moltes coses a descobrir i pot ser coses que tu no sàpigues, per exemple, dels ossos i de tal. Lo de l'orella. Per què? Perquè a vegades el meu pare m'ho fa amb els palillos. Abans m'ho feia amb uns molt primets, però va trobar uns que són més gruixuts i no me fan mal. Em dic Samuel i està. Em dic Minerva. M'ensenya un PowerPoint que... Ens ensenyen el que està... per què serveixen les eines i... També els sentiments. Sí, ens van ensenyar els sentiments, l'empatia, el carinyo i tot això. I què és el que més s'ha agradat, per exemple, de tot el que han explicat, el que més s'ha agradat a tu? A mi les emocions. A mi crec que també, les emocions. Perquè, saps, parla dels sentiments, com ens sentim, com ens sentim en aquell lloc. Explica per què els sentim i així quan tenim tristesa, emoció... O quan estem alegres, també. També ens ensenyen unes coses que són sèries, unes altres coses que són divertides, depèn. Ens explicarà el que és el bullying. Hola, em dic Júlia, tinc 10 anys i vinc a Portbou. Hola, em dic Adrià, tinc 10 anys i vinc a Portbou. Molt bé. I què us ha explicat? El comportament amb els companys, l'alimentació... Els hàbits alimentaris, coses importants. Per què? Perquè tenim que fer tots els dies. Cuidar-nos bé de salut. I heu après alguna cosa de relacionar-vos amb els companys a part de la salut? Sí. L'any passat ens portàvem més malament. Sí? I ara us porteu millor? Sí. Que es tens que comportar bé amb els companys, millor, i es tens que respectar. Que no els tenim que pagar ni res d'això, ni insultar-nos. Molt bé. Jo em dic Lara i tinc 11 anys i vinc a Portbou. Jo em dic Paula, tinc 10 anys i vinc a Portbou. I el que més t'ha agradat de tot el que han explicat, què ha estat? Una cosa que era del perí, que era per anar amb el cinturó en el cotxe i coses així, portar casc quan vas en bicicleta i aquestes coses. Està bé. I a tu què t'ha agradat? El comportament, perquè a tercer i quart ens portàvem supermalament. I després de fer la xerrada va millorar una mica? Sí. I a casa també parleu d'aquestes coses, de les emocions, o ho parleu més a classe? Bueno, més a classe, però a casa també en parlem. Li diguem que ha vingut l'Engràcia a explicar-nos coses a l'escola. Hola, em dic Clement i soc mestra de l'Escola Sant Jaume de Portbou. En concret, soc la tutora de 5è i 6è, que són el cicle superior d'educació primària.
Bé, doncs ens agrada molt a l'escola i també a mi que vingueu, que el servei d'infermeria del Cap de Llançà vingui i col·labori amb nosaltres. Per què? Doncs perquè nosaltres tenim molta càrrega curricular i llavors són una gran ajuda per nosaltres el fet que els nens puguin adquirir hàbits saludables, hàbits alimentaris, hàbits higiènics, que això contribueix a la seva formació com a persones i també contribueix a evitar en un possible futur possibles conductes de risc. Haig de dir que a la mainada els encanta que vingui l'Engràcia, altres vegades ha vingut el Josep Carboneres, perquè és un altre punt de vista que donen i així s'acostumen a altres persones, no solament a la mestra o als mestres de l'escola. Nosaltres sempre quan triem els temes, que o ja ens els venen donats o si no nosaltres també aportem què és el que volem que se'ls expliquin als nanos. Sempre triem un d'aquest tema, el de la intel·ligència emocional. Per què? Per el que he dit, perquè tenim molta càrrega curricular i a vegades no el podem tractar. A vegades només el tractem quan hi ha algun incident o hi ha algun problema. Ja mirem que en els nostres temes, en els temes curriculars, puguem tractar una mica el vessant de les emocions, però a vegades no és possible, per les presses, pel temps, perquè hem de fer proves, perquè ens demanen papers. I és cert que els nens cada vegada tenen menys educació emocional. No sé el per què, no sé si és perquè els pares van molt estressats, si és perquè els pares estan a poc a casa, si és perquè es viu massa de pressa, si és perquè viuen molt a la pantalla i no poden comentar tota la informació que se'ls arriba, tota la informació que ells veuen per la televisió o per el cinema. Jo crec que hi ha nens i nenes que sí que van interioritzant tot això que se'ls va explicant i llavors també resulta que aquesta gent és propera a ells, vull dir, els veuen per al carrer, els saluden, els veuen com uns amics, com algú més de la comunitat educativa. Sí, la qüestió és això, l'interessant és això, que es vagi fent un any darrere un altre perquè així es vagi interioritzant, perquè esclar, amb una vegada o amb dos que ho parlis durant tot un curs, realment aquests nens tenen molts impactes, molta informació, seria impossible d'assolir tot el que se'ls explica, tot el que fan. Llavors va bé que d'un any darrere un altre es vagi fent i que es vagi adaptant al nivell i a l'edat dels nanos. Bueno, pues yo dic Eva del Campo, soc infermera de pediatria, treballo a Roses, soc membre també de la Societat Científica d'Infermeria Escolar i fem activitats a les escoles, en plan programat, com a Figueres. Fem una escola, l'Engràcia Soler i jo, i són activitats superinteressants. I ens demanen els professors, cada escola té unes necessitats i ens organitzem i els temes els preparem en referència a cada escola. I molt bé, és molt interessant, el món dels nens. Per exemple, hi ha una escola com aquesta de Portbou, jo no havia treballat mai, però fent educació per la salut, però és molt més fàcil que escoles així una mica marginals, com en aquest cas és el que hem treballat aquest any a l'escola que tot són població gitana a Figueres. Llavors la forma d'organitzar, de fer, és molt diferent. Però cada nen és un món, cada escola té la seva gràcia. M'encanta, m'agrada molt. Quan més ho fas, més t'agrada anar preparant i m'agrada molt, la veritat. Perquè n'hi ha molts aspectes que nosaltres donem per fetes que no, que en realitat veus que no tenen ni idea. Jo penso que són receptius, sempre n'hi ha un grup d'ells que queden una mica més al marge, però que sí que els hi arriba. Passa que has de fer-ho depenent de l'edat, clar, el temari no és el mateix per un nen de P3 que un nen de 600.
però que és molt interessant i que capten, capten molt. Jo penso sempre en alguna essència es queden important de tot el que puguis explicar. Sempre com més gràfic facis les intervencions, doncs és millor per ells. Vull dir, en vídeos, que facis un PowerPoint, que juguis amb fitxes, molt més interessant que si et poses allà a fer un rotllo d'una hora, evidentment, però molt bé. El que els agrada molt és el cos humà, és una passada, perquè també molts cursos ja han treballat amb els mestres, els temaris, i és molt més fàcil. Després temes ja per exemple, costa molt més de tenir-los quiets i que te tinguin, quan és coses d'emocions i una mica de reflexions. Molt bé, molt bé. M'agrada molt. Sí, perquè és que a més els has d'anar reconduint moltes vegades, però jo penso que tu t'enriqueix com a persona i com a infermera, i a més això te serveix per millorar o afegir coses a les actuacions que fas. I molt interessant, jo penso que sí. Això s'ha de continuar fent i s'ha d'inculcar molt. Vull dir que no és una cosa extra que la gent, a vegades, companys nostres que pensen que què vas a fer a l'escola, penso que és superenriquidor. També fem actuacions amb els pares. Amb els pares també en fem, i amb els professors, també part de la mainada. I molt bé, també estem molt ben rebuts, clar, el nivell ja és diferent, però superbé, superbé. Treballem el mateix tema a 3 frentes, que seria els nens, els pares i els professors també treballen tots junts, tot aquest tema. I surt molt millor. Moltes vegades, per exemple, anem a parlar de l'alimentació a un curs determinat, aquest temari ja l'han preparat una miqueta ells. Ja està preparat, llavors és molt més fàcil que ells te segueixin i que puguin treure un profit de tot això. I en tots els temes, més o menys, ja està una mica preparat. A classe ja ho han tractat. Però si parles, per exemple, en temaris com la de les emocions, que hem parlat moltes vegades, o el respecte als altres, moltes vegades surt, més que preguntes compromeses, situacions també una mica, perquè te fan viure el que ells, per exemple, alguna situació que els ha cridat l'atenció, o te fan un exemple paral·lel a el que tu expliques, o el que intentes fer arribar a ells, el que passa a casa seu, o el que ells senten en aquest moment. I clar, ells com la mainada no tenen límit d'explicar, i a vegades jo penso que els has de frenar perquè sortirien coses que potser als seus pares no els agradaria gaire, és la veritat. Però és molt interessant, molt. I en quant a la resta, el cos humà, a vegades coses fantasioses, que els imaginen o que han vist a la televisió o en alguna sèrie, que en quant a això, aquestes sèries que moltes vegades els sanitaris es tiren sorra a sobre, en el sentit, com això, l'Hospital Central, que veuen que tant estan cosint una ferida com estan operant un cor, i a vegades tenen fantasies en aquest sentit. Però vaja, compromeses, tampoc ja ens n'anem sortint. Doncs perfecte, vols afegir un missatge? No, això no, l'únic missatge que penso que les infermeres, que tindria, la imatge de la infermera dintre de l'escola, que és superimportant i que penso que tindríem que cultivar molt més aquest tema. Penso que no només la nostra feina com a infermeres ha de ser a la consulta, darrere d'una cosa freda a vegades, i en poc temps, vull dir que les intervencions que puguem fer, no només les escoles, ja parlo de les escoles perquè és el que en aquest moment s'ha dit, però a tota la població, avis, a professionals, bombers, professors a vegades, que tot això s'hauria de cultivar i de fer, de continuar fent. Bé, el que fem normalment a les escoles, pactem amb els mestres una sèrie d'activitats, de tallers, sobre hàbits alimenticis, sobre temes de salut, i anem, fem els tallers utilitzant PowerPoints, amb participació dels nens, després podem fer també tallers pràctics. Això és una de les activitats que fem en les escoles que normalment coneixem o que ens demanen que hi anem. La nostra perspectiva és que puguem arribar a estar dintre de totes les escoles
i poguéssim fer tot un temari d'educació sanitària des de primer fins a sisè, i que tant un nen de ciutat com un nen d'un poble petit tingués al final els mateixos coneixements en salut. Això és el que intentem treballar dintre de les escoles. Això per un costat, no? Després fem altres tipus d'activitats. És important pel fet que a l'edat infantil, sobretot, és quan el nen xuca, agafa tota la informació possible, és quan més aprèn. Llavors, tot el que aprenen i retenen en aquest temps, que a més es va repetint al llarg dels cursos, a la llarga evita conductes de risc a l'edat preadolescent i adolescent i evidentment prevenim malalties que posteriorment a l'edat adulta són molt difícils de dominar. Si nosaltres comencem, com a exemple, a treballar una bona alimentació des de petits, fent incluir també el recolzament dels pares, dels mestres, i això ho va agafant el nen, doncs en l'edat preadolescent també ho agafen millor, i llavors quan arriben a l'edat adulta és més possible evitar obesitat i malalties que generen d'aquest motiu. Per això és important treballar a les escoles, com una assignatura més. Evidentment que és important i que realment és important pel fet de veure que el que tu estàs treballant en aquell moment dona una continuïtat i una millora en la salut, és a dir, seria invertir en salut quan són en promoció i prevenció, a la llarga ens ajuda a tenir uns costos en salut, en malalties inferiors, perquè estàs fent promoció per prevenir malalties importants i és important treballar-ho. Tenen mancances en tot el que són a l'edat infantil, tenen mancances respecte a l'alimentació, a la higiene, al fet del respecte entre ells, en qüestions emocionals, tot bé conglomerat és un paquet, o el fet del descans. Si ja estem parlant amb edats de preadolescent, doncs les mancances venen ja més encaminades amb la prevenció del consum de tabac, el consum de drogues, amb les relacions sexuals, vull dir, en temes d'aquests, i mancances com per exemple el concepte de la vida, hi ha mancances per exemple amb malalties, vull dir que això si es treballa amb aquestes franges d'edats doncs millores. Treballem també el dol, treballem també la pèrdua amb els nanos, sobretot a través de contes. També s'ha treballat el tema de temes com prevenció de riscos, el fet d'evitar riscos a la llar, d'evitar que els nanos si van fora com han d'anar en bicicleta, que no han d'anar pel carrer que no toca, per on han de travessar, el fet de remenar el foc, o per exemple quan es tiren els coets per les festes, doncs les coses que es poden fer o no, també els treballem al tema aquest. A més, a part dels temaris que nosaltres tenim previst treballar, doncs donem opció a que els mestres o pares puguin demanar sessions que vulguin i a més treballem amb el resta de la comunitat educativa, és a dir, les demandes que puguin tenir els professors sobre temes que els interessin com primers auxilis o temes que ells vulguin també es treballen o temes que vulguin els pares que també creguin necessaris també es treballen. El bo seria i és treballar un tema amb els nens que a més paral·lelament es desplegui treballant amb els pares i amb els mestres. És a dir, si nosaltres treballem sobre temes d'alimentació, doncs treballarem els temes que toquen amb els nanos, però alhora també deixant que hi participin i col·laborin en fitxes o formes en què els pares també hi treballin i que alhora des de l'escola també es passin temes que es puguin treballar. Perquè clar, si vas a fer una xerrada i te'n vas, no és suficient productiu, s'ha de reflexionar i treballar sobre els temes. Comencem a treballar el que és
el tabac, comencem a treballar el que són les drogues i comencem a treballar el que és l'alcohol. Evidentment que quan ja entrem a nivells de preadolescents, que és primer i segon d'ESO, ja es treballa de diferents maneres i de forma separada aquests temes. Però és bo ja començar a introduir des de l'escola. Bé, que la infermera a l'escola no només el que pretenem a nivell nacional, com és tenir la típica infermera que es té en molts països europeus, com seria Finlàndia, Suècia, França, o bé Estats Units o Canadà, que és ben bé la figura de la infermera que està tota la jornada laboral a dintre de l'escola, perquè no només fa educació sanitària, sinó que també cuida, que és molt important, el fet dels nanos que tenen algun problema, alguna malaltia en concreta, com pogués ser la diabetis o un altre tipus de malaltia. Llavors, això genera una gran tranquil·litat per a la comunitat educativa i pels pares, perquè recordem, la major part de la vida d'un nen la passa dintre d'una escola. Per tant, si nosaltres mirem per la salut dels treballadors, mirem per la salut de tothom, els nanos, que són els més febles, tenen dret a tenir algú que els cuidi, algú que miri per la seva salut constantment. A més, no només és això, és el fet que una infermera des de l'escola pot gestionar problemes que es generin en temes entorn a la salut, i que pot aconsellar els pares, pot aconsellar a l'equip directiu i el professorat, a part de l'altra labor que tenim, que és el tema d'investigació. I recordem que també tenim escoles d'educació especial, que són aquestes escoles que són nanos amb uns problemes molt importants de salut que llavors encara més necessiten la infermera que els cuidi i que faci tot el seguiment. I com és que altres països ja estan molt avançats i aquí sembla una novetat això de... Potser pel fet que s'han donat compte molt més abans que nosaltres que realment la infermera és necessària en aquestes escoles pel tema de la promoció, prevenció de salut i la cura de les urgències i les malalties comunes que puguin haver, que estan conscienciats des de la població en general fins al fet de la gent que està governant el país. Això fa molt. Si no som conscients, si la comunitat en general no és conscient d'això i el govern tampoc ho recolza, no aconseguim fer res. Quan anem a fer educació a l'escola, doncs ens hem d'adaptar a la comunitat en si. Podem tenir escoles que són a un nivell marginal, que ens hem de fer l'educació sanitària més adaptada a les necessitats del barri aquest en concret, i altres que potser trobarem nanos amb uns problemes concrets o tindrem poblacions de nens de grups molt amplis. Per tant, s'ha d'adaptar una mica a cada escola és diferent, cada escola necessita un vestit diferent per fer aquesta salut. Tots els temes han de ser iguals per tothom, tothom ha de tenir coneixement general, però adaptats a les necessitats de cada escola. Això és el que s'hauria de fer. Bueno, està bé. I tu passes bé o què fent això? Jo m'ho passo molt bé amb els nens, m'ho passo pipa, perquè els nens els hi dones, però ells te retornen el doble. I quan veus que són receptius, col·laboren, participen, doncs això t'omple moltíssim. Vale? Adéu. Un petó pels nens. No te diu que estan tots junts i fer una abraçada? Sí. A veure? Una abraçada. Allà, junts. Una abraçada. Diferent, o que tingui alguna cosa diferent, o que a nosaltres ens sembla que és diferent,
Perfecte, i què voleu ser de grans? I ho sabeu o no encara? Jo sí. Què vols ser? Astronauta. Ostres, que guai, i tu? Jo, arqueòloga. Ostres. No ho sé, poseu-vos ben lluny, Doncs puc preguntar de què treballarem de grans? Ah, sí, que he fet altres que els he preguntat. A veure, va, vinga, què voleu ser de grans, la primera? Policia, veterinària i metge. Què t'agradaria? Director de cine, camarer, cuiner, carnisser, granger, també constructor i ja està. A mi m'agrada ser escriptora, empresària, mestra o infermera. A mi m'agradaria ser mestra. A mi peluquera. Perquè m'agrada molt i a casa a vegades li pentino la meva mare. I tu? A mi m'agradaria ser mestra perquè m'agrada aprendre coses noves i m'agrada molt estudiar i ensenyar. Jo vull ser tanquer, com la meva mare. Jo vull ser veterinària d'animals, perquè a mi m'encanten els animals. Jo de peluquera. Jo de veterinari, perquè tinc 2 gats i jo li jutjo. Bueno, també tens que tindre els gossos. I també li trec les puces. Molt bé. A mi I al Júlio només li agrada que li quiti les pulves, no que li dutxi. A mi, saps per què m'agrada la peluquera? Perquè així tinc la casa a dalt i la peluquera a baix. No ho saps, no passa res, no s'ha de saber. I tu, què t'agradaria? Està molt bé. El bomber també ajuda, no, a la gent? Sí. És molt xulo. Jo mestra. Oi, mestre? A mi, Policia Nacional. A mi, senyoreta de guarderia. Jo vull ser científic i vull ser també empresari i seguir el treball del meu pare. El policia. I també metge. Voleu dir alguna coseta més? Sí, Què voleu? que crec que totes les infermeres, infermers, metges i metgesses, tots són importants. I tots tenim que retenir bé la nostra salut. I millorar el món. Antonio, ¿has visto això en un vídeo? Chao, que veis buenas películas. Buena suerte, Chaca.